¿Has entrado del nuevo xicot al centre? Sí, m'han dit que no vas així a molt, que la psicòloga m'ha dit que se podien parlar amb ell. Ah, pues vol que s'apunte a mi a ver a on està i tot, eh? A mi. Pot ser, encara que pot ser algun tipus de vandalisme contra el sistema de la crisi, això. Soy Joan. Hola, Joan, què vols de mi? Aquest és el meu amic Pere. Sí? Vol parlar amb tu. Deseu parlar amb mi? Una estoneta. Sí, és la veritat. És que estàs un poc allunyat de tota la gent i ens ha dit la psicòloga que parlem amb tu. M'estàs dient que sóc un socialitzat de merda o alguna cosa d'això? No, no, res d'això. Com que no? M'esteu dient exactament això. És una feina mà, xicos. Voldràs dir refredat. Ja, tio, que l'està donant de mitjà. No tot era el que semblava. Ja tens raó. L'hem fet bona. Però bona. Jump, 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 moving all around.